Bon dia. Biblioconfita i la Biblioteca Cas Metgerrell. Que vol un conte? Vol un conte per telèfon de Gianni Rodari? Sí, tot d'una, ara mateix. El país sense punta. En Joan Rodamont era un gran viatger. Viatge que viatjaràs, una vegada va anar a parar a un poble on les cantonades de les cases eren rodones i les teulades no acabaven en punxa, sinó en una mena de jet suau. Al llarg del carrer hi havia un parterre de roses i en Joanet li va venir el rampell de posar-se en un altrau. Mentre collia la rosa, parava molt de compte no porxar-se les espines, però tot d'una se'n va adonar que les espines no punxaven gent ni mica. No tenien punta i semblaven de goma, feien pessigolles a les mans. «Mira, mira!» va dir en Joanet en veu alta. De darrere el parterre va treure el cap un guàrdia municipal somrient. «Que no ho sabia que està prohibit collir roses?» «Sí que em sap greu, no hi he pensat». «En aquest cas pagarà només mitja multa», va dir el guàrdia, que amb aquell somriure hauria pogut ben bé ser l'homenet de mantega que s'hauria enduit en Pinotxo al país de les joguines. En Joanet va observar que el guàrdia escrivia la multa amb un llapis sense punta i se li va escapar de dir «Que em permet veure la seva espasa?» «Amb molt de gust», va dir el guàrdia. Naturalment, l'espasa tampoc no tenia punta. «Però, i quin país és aquest?» va dir en Joanet. «El país sense punta», va contestar el guàrdia, amb tanta gentilesa que les seves paraules s'haurien pogut escriure totes en lletres majúscules. «I com ho feix amb els claus?» va demanar en Joanet. «Els han suprimit fa estona. Ho feim tot encolat i ara, si us plau, peguin dues bufetades». En Joanet va badar la boca com si s'hagués d'empassar-se una coca sencera. «Per l'amor de Déu, no vull anar a parar a la presó per un ultratge a un oficial. Les dues bufetades, en tot cas, les hauria de rebre jo i no pegar-les». «Ah, però qui es fa així?» va explicar el guàrdia gentilment. «Per una multa sencera són 4 bufetades i per mitja multa només 2. El guàrdia. El guàrdia? Però és injust, és terrible. Oh, i tant que és injust, i tant que és terrible, va dir el guàrdia. La cosa és tan odiosa que la gent, per no veure's obligada a bufetejar uns pobres innocents, se'n guarda ben prou de fer coses contra la llei. Au, vinga, pega'm aquestes 2 bufetades i una altra vegada estigues més pel que fas». «Però jo no li vull pegar ni tan sols un copet a la galta. Si un cas, li faré una carícia». «I de si és així», va concloure el guàrdia, «l'hauré d'acompanyar fins a la frontera». I en Joanet, humiliadíssim, es va veure obligat a abandonar el país sense punta. Però encara avui somia en poder-hi tornar, per viure de la manera més gentil, en una bonica casa, a la teulada sense punxa. Gianni Rodari, contes per telèfon, conte contat.